bàsic. Ens podries explicar com ha evolucionat la Facultat de Ciències de la Comunicació en aquests darrers anys? Bueno, jo us puc explicar des del 2003, que és quan jo vaig entrar, fins ara. Físicament ha canviat força, no tant de l'estructura de fora, però internament, per exemple, on ara hi ha despatxos de professors, hi havia la biblioteca. Tot el que és la biblioteca, hemeroteca de la facultat no existia. Hi havia bastantes sales d'estudiants, el que passa que estaven buides, ara estan molt més preparades. I físicament ha canviat això. D'altra banda, sí que he notat qualitativament un augment de tot el que són xerrades de periodistes, de professionals del mitjà, comunicadors, de fotògrafs, de fotoperiodistes, etc. Quins canvis t'agradaria veure en un futur en la facultat? Complicada. Bueno, jo crec que es digitalitzés molt més del que s'està començant a digitalitzar-se, però per exemple la nostra assignatura és el primer any que s'imparteix, quan ja fa molts anys que existeix el ciberperiodisme. Llavors que això segueixi endavant, que segueixin les propostes que ara està proposant el deganat, de fer xerrades, de fer moltes trobades entre els estudiants i els professionals del periodisme, i que segueixi aquesta dinàmica d'activitat i de ser proactius i dinàmics. Com has viscut el teu pas per la facultat com a alumne i ara com a professor? Bueno, el meu pas com a alumne va ser el dels millors anys de la meva vida. Vaig conèixer molta gent, vaig guanyar moltes experiències. Va ser molt cansat perquè jo treballava en un mitjà pel matí i estudiava per la tarda fins a les 9 de la nit, però el recordo molt xulo, molt xulo. O sigui, sí, les trobades, els treballs en grup, el ser molt creatius en tot el que són les assignatures de televisió, de ràdio, de premsa. Jo el recordo molt. L'altra pregunta és... Com a professora. Com a professora. Bueno, és el meu primer any. I llavors, bueno, és tot com nou, tot anar aterrant, no? Però està sent una experiència molt bona. Estic aprenent jo i espero que estiguin aprenent els meus alumnes, que sigui proactiu i res, bueno, això l'any vinent i l'altre, espero que tota aquesta experiència vagi omplint-me i vagi creixent. I a la darrera pregunta, quin ha sigut l'esdeveniment que t'ha agradat més de la celebració d'aquests 40 anys? Em va agradar molt la xerrada d'Iñaki Gabilondo. Crec que és un periodista que, bueno, és un referent del periodisme, s'ho ha guanyat, òbviament, i un periodisme de qualitat que ara mateix costa molt de trobar. I crec que també té un discurs, tot i que no parli dels mitjans en si, té un discurs per parlar de qualsevol cosa molt coherent i és una persona molt intel·ligent.